Dins l'espai de l'esquadra s'hi van omplir 40 cadires per escoltar els cardedeuencs Rubén Martínez i Borja Riquelme a la presentació del seu nou disc, La set de la sal, on consta de 9 compositors de piano clàssics. L'espectacle va ser decorat amb espelmes, diapositives des d'un projector i narracions, i és que abans de cada cançó, en Rubén, el cantant, explicava la història i el significat d'aquella. El públic escoltava el pianista i el cantant com feien sonar unes melodies ja existents on en Rubén se n'havia inventat la lletra. A més, no era l'única inauguració, i és que també s'encetava el cicle de música Casa Corbella, el qual un cop al mes s'hi podrà escoltar un espectacle teatral o musical amb artistes de Cardedeu. El proper 8 de març, però, s'hi farà una performance i tallers amb artistes d'arreu del món.